I nosaltres continuem i parlem de falles perquè demà, avui estem a divendres, així que demà, a primera hora, des de primera hora fins a la mitjanit, tenim la festa del mig any faller. La passada setmana ja algunes de les agrupacions falleres ja celebraran el seu propi mig any faller. De fet, la pròxima setmana els amics de l'agrupació de Jesús també faran el seu mig any faller. Però és que els amics del Carmen, com sempre, ho fan tot a lo gran. I este pròxim dissabte, demà, a partir des de primera hora del matí, xiquets, majors, els iaios, les famílies, tots els que pertanyen a aquesta agrupació i els que volen anar i disfrutar un poquet de les falles, el que tinguin un poquet de morriña, que digui, tinc ganes de veure plantar una falla i com cremen una falla. Doncs demà tenen l'oportunitat a aquesta agrupació perquè, sense dubte, té moltes coses que contar. Per a contar-nos tot allò, com no, millor el president d'este col·lectiu, Antonio Villena. Bona vesprà, què tal, com estem? Hola, què hi ha? Bona vesprà, què tal, com estàs? Bueno, demà una vegada més, un mitjà Carmen que ja s'ha convertit en un referent dins de la societat valenciana. Pues, afortunadament, sembla que sí, ja. Portant des de l'any 2016, trobo que sí. No vull cobrir, no vull errar la data, però sí, 2016 ja com s'està fent un referent. I, bueno, tornem una altra volta després dels anys de pandèmia a plantar cadafal i a fer festa en el barri dins del que permet la ordenança d'ocupació de domini públic. Això t'ha de dir, però no va ser un mitjà qualsevol, no? És a dir, perquè al final, indumentària, gastronomia, música, pólvora, planta de la falla, si te deixen. És que t'has preparat la faena, t'ha llegit el guió. Sí, anem a intentar, des d'esta agrupació, anem a intentar condensar dins del que és una jornada xicoteta des de les 9 del matí fins a les 0 hores del dia, intentar concentrar tot el que seria 4 dies de festes i concentrar-ho tot en un únic dia de jornada. Per exemple, demà per el matí, a les 9 del matí, comencem. Al matí aniran a plantar, perquè l'agrupació hem fet un cadafal sota la direcció de Juanjo García i la seva ajuda i manufactura. Anem a plantar un cadafal en el lema voler barri és com garbellar, apanyar el barri és com garbellar a Ullà. El plantarem el matí, ens ajudaran els xiquets, mitjançant una cercavila, que segurament de diferents punts de les demarcacions del Carme, el farem arribar les peces a la plaça Santa Creu, en farem la planta. Molt bonico. I, bueno, els xiquets seran pràcticament qui faran una miqueta, no volem dir que mòduls d'estoreta, però, bueno, intentar recrear una miqueta el que era l'aportació cara al cadafal dels xiquets del barri, des de diferents punts del barri. La demarcació anava a dir, però en aquest cas és de barri, perquè no és demarcació. Sí, una demarcació gran. Una demarcació gran, correcte, imagina. Després plantarem la falla, no? Plantarem la falla. O abans d'esmorzar. Ahí estem, anem a fer una miqueta, plantem falla i esmorzem. L'esmorzar anirà... Ahí estem veient la falla com té que quedar, això és l'esbós. Sí, això és l'esbós del barri Volem Apanyar, és com garbellar a Ullà. Sí, és un esbós, si t'adones compte, en un cert toc vuitcentista, en aquelles falles que ara darrers anys estem dient de l'antigor, per treure-li una nomenclatura, no? Però bueno, és una falla, porta al voltant uns socarrats molt xulos, que els socarrats són... Demane, per favor, que el que tingui interès en aquestes cosetes que vinga a veure-la, perquè això que van a voltejar tot el cadafal són els esbossos que han plantat el darrer any a les 13 comissions del barri del Carme. I bueno, doncs fa aquesta xicoteta caiguda als socarrats, no? Després tota la part de baix serà, doncs, tirant mà i tirant llenya quan toca un cadafal a les regidories que toquen i tirant llenya a lo que és política de barri. A lo que és política de barri i política, sobretot política municipal, que encara que ens ajuden moltes voltes, o moltíssimes voltes, ens ajuden els regidors i l'Ajuntament, cal recordar-li moltes coses que no ens agraden als fallers i als veïns, perquè recorda que també estan convidats els veïns. És a dir, no sols és una activitat per a fallers, sinó per a tota la societat i tot el veïnat del barri del Carme. Plantarem la falla, cap a les 9:30 es començarà, l'esmorzar de músic, que diu Juan. Sardineta i tot, no? Sardineta de bota, pebrotet, ouet, i també n'hi ha, després també n'hi ha un altre bocates en llonganisses, n'hi haurà truita, n'hi haurà, en fi, tota una sèrie, n'hi ha en patriar els bocadillos, que n'hi ha apuntats a part del dia 20.
i se'n sorprèn la quantitat de gent que s'ha apuntat, encara que l'horatge estem ahí mirant lo de reull, l'AMET estem tots en l'esmartfon mirant-ho cada un minut, a veure si canvia al nostre favor. Molt bé, i després jocs per a xiquets, activitats per a... Hi haurà xoc, xoc de taula, i durant el matí intentaré que els xiquets vagin a villats o vagin mudats al estil del segle, final del segle XIX, principi del segle XX, pues en la mesura del possible, per a poder tindre pues, això, una recreació de lo que era la València clàssica, per dir-ho d'una manera, la València clàssica fallera, no? Per entendre-nos. Molt bé. O sigui, que el que vaig el pròxim dissabte pues, pot trobar ahí pues, com una reconversió, no? del barri, no? Del barri en el segle XIX, principi del XX. Fins a l'any XX és el que busquem. Després ja menjaret, traca ha, correguda... O... Ha, la traca correguda, clar, tenim que ajustar-nos a lo que n'hi ha, pues, farem el que puguem, no? Bueno, podem... Farem el que puguem, farem el que puguem, la traca. I sobretot que acabarà, com no pot ser, una falla cremant-se. Cremant-se. Després també tenim, gràcies a l'ajuda de la delegació de Junta Interfallera, a la delegació de Falla, farem també un taller de tirant de cartró perquè els xiquets sàpiguen aquesta tècnica que durant tants anys la tècnica del cartó ha sigut la present en el món de les falles, és cada falsa fent de cartó, que els xiquets sàpiguen, i no se'n recorden del poliespan, i sàpiguen del que s'ha fet en les falles durant molt de temps, gràcies a la delegació de Junta Interfallera pues, tindran a bé donar un curset de com se tira de cartó. I també farem, per Rafa Simarro, farem un talleret de balls de l'època, en aquest cas hem triat la mazurca per a fer el taller. I per la vespre també, una altra volta, anirem tots mudats en el segle XIX al voltant de tota aquesta sèrie, pues, en fi, pues, sombrerers de l'època, faldes llargues, molt de gorra, tirants, espardenya, boteta, en fi. Eixa és la idea inicial. I a les 10 hores... La crema. Soparem i la crema. Molt bé. I sin paraguas, perquè segur que no va ploure. Així que tot el món queda convidat, no? Sense dubte, sense dubte. I després a migdia farem un quinto etapa també, que no és molt de l'època, però és socorrit i cal barrejar coses perquè se puga anar suportant d'una cosa a l'altra. La veritat és que les expectatives són molt fortes perquè ja ens han passat cada comissió de l'estreche que formen l'agrupació, ens han passat els assistents, i estem una miqueta contents, tremolosos. Bueno, està bé. Per la quantitat de gent. Per últim, que no tinc temps per a més, la ubicació. Plaça Santa Creu. Plaça Santa Creu. Pues dic queda, no? Convidem que tot el món demà vaig al barri del Carmen i disfrute d'este mig any tan peculiar i tan especial que fan els amics d'esta agrupació. Gràcies per vindre, com sempre, i estar a la teua casa, per a contar-nos el que vulgui.